Comunicat de Directe 68 sobre el manifest per la unitat independentista per fer la DUI. Ahir, dia 1 d'octubre de 2020, va vèncer el termini atorgat a les direccions de 28 partits anomenats independentistes, als més de 600 periodistes i mitjans de comunicació i també a l'ANC i Òmnium per tal que donessin suport a una cimera per fer la DUI amb una llista única, tot signant el manifest unitatperladui.directe68.cat. Ahir tal manifest fa palès la necessitat de fer eleccions quan abans sigui possible si no es vol fer efectiu el manament del 27 de setembre de 2015 refermat el 1 d'octubre de 2017. Aquestes eleccions es farien mitjançant una llista unitària que faria la DUI al primer ple i per evitar qualsevol excusa, Directe 68 se n'autoexclouria de les llistes resultants. També ens mostràvem disposats a demanar perdó en cas que totes les situacions difícilment comprensibles viscudes per l'independentisme els darrers anys fossin redreçades i fer allò que volen els independentistes i que és de justícia, anar plegats i declarar la independència. Per fer més blindat el manifest proposàvem transparència en les converses i document notarial per a obligar a fer la DUI sense excusa ni tripijocs. Complert aquest termini, cap partit polític, ni els parlamentaris que clamen per la unitat, ni els extraparlamentaris que en serien els més beneficiats, ha respost. Si atorguem la mateixa probabilitat a ignorar que a respondre, amb sí, no o matisos, les probabilitats que cap partit dels 28 respongui per decisió autònoma de la seva direcció és d'un 1 entre 236 milions. Som, doncs, davant d'un pacte secret contra la independència. Aquest pacte és extensiu a les direccions d'Òmnium i ANC, que tampoc han fet seu el manifest. Un manifest que hauria d'haver sortit d'elles fa molts anys. També els mitjans de comunicació, amb l'honorable excepció de TV.cat i l'Alerta, han silenciat un manifest essencial per a fer la independència que volem i ens cal a la major part dels catalans i catalanes. De la mateixa manera, els referents a xarxes socials també han ocultat el manifest i ens han obligat a demanar-nos qui els ha creat artificialment i amb quina finalitat. El manifest, malgrat la censura patida, ha estat comentat positivament per milers d'independentistes, centenars dels quals l'han signat. Davant d'aquesta situació, Directe 68 comunica que ens refermem en tot allò que hem explicat els darrers anys a Ràdio Adrián, l'audiovisual La mentida, el documental de la veritat i el llibre Traïció a la independència. Retirem l'oferiment de disculpar-nos per les afirmacions fetes del desembre de 2013 ençà, un cop considerem provat que tot allò estructural treballa contra el poble i contra la independència, com és normal després de 3 segles d'ocupació. Per això, tot el que proposa i fa Directe 68, tant si és crear un partit, un documental, un llibre, un manifest, com 2 vagues de fam, és silenciat per impedir la independència. Són ara els partits qui han de mirar de fer-se perdonar pels centenars de milers de catalans i catalanes morts del 9 de novembre de 2014 ençà sense haver vist la independència, pels 120.000 milions d'espoliació patits pel Principat en el mateix període i pel terrorisme d'estat exercit per l'unionisme processisme contra els independentistes de debò, tant sigui contra activistes al carrer com contra la resistència independentista catalana Directe 68. Encoratgem les bases, els militants, els votants i els simpatitzants a augmentar la pressió pacífica sobre les direccions de partits i organitzacions per tal d'obligar-los a fer el que fins ara han blocat i fins i tot impedit, la independència. Ara poden, de cara al 14 de febrer, formar una llista unitària per a declarar la DUI al primer ple del nou Parlament. Continuarem la lluita fins a trencar la censura que impedeix que les iniciatives realment independentistes arribin al poble de Catalunya. Sense trencar la dictadura censora dels mitjans, la independència no és possible. Ampliarem les accions de difusió del manifest i el termini per a subscriure'l fins al darrer dia que sigui possible presentar una llista unitària de cara a les pròximes eleccions. Mantenim la nostra autoexclusió de la llista unitària que proposem, per no donar cap excusa a qui sempre les fan servir totes per no fer mai la independència. Considerem aquesta la darrera oportunitat perquè aquells qui poden fer la independència de manera més segura i ràpida la facin. En cas contrari, ens dedicarem exclusivament a vertebrar tot el moviment independentista al voltant de Directe 68
per tal de substituir els partits actuals i obtenir la majoria absoluta per a declarar la independència al primer ple en les eleccions vinents, que seran imposades per la voluntat dels autèntics independentistes. Ens cal tothom. Sols el poble salva el poble. Visca Catalunya de nou lliure. Signat per David Raventós i Caset, president de Directe 68, i la comissió executiva de Directe 68, Barcelona, 2 d'octubre del 2020. Podeu expressar el vostre suport al manifest i a aquest comunicat tot signant a unitatperradui.directe68.cat, on també el tindreu en format digital.